El nostre grup de recerca està composat una mica per tant metges com científics bàsics i tractem i mirem d'esbrinar els mecanismes i tractaments de diferents malalties del fetge. Per una banda, estudiem les malalties degudes al consum excessiu d'alcohol i mirem tant l'hepatitis associada a l'alcohol, que és una complicació molt greu, que es dona en pacients molt joves, com també la combinació de l'alcohol amb síndrome metabòlica, que cada dia és més freqüent. Des del punt de vista del trasplantament hepàtic tenim 5 camps de recerca. Per una banda, com preservar l'empelt d'un donant perquè arribin les millors condicions, si tenim tecnologia, estem estudiant tecnologia capdavantera en aquest punt. Per una altra banda, com detectar el rebuig amb mètodes no invasius, amb mètodes basats en la sang, amb biomarcadors novedosos. Per una altra banda, com evitar i tractar les complicacions biliars que passen amb els malalts trasplantats, que és un tema quirúrgic important. I hi ha 2 temes finals. Per una banda, el detectar i el previndre els tumors i la malaltia cardiovascular dels malalts trasplantats, que és una complicació comuna. I finalment, com millorar la hemostàsia, com evitar que els malalts sangrin durant el trasplantament hepàtic i com esbrinar els mecanismes i desenvolupar nous tractaments per minimitzar la necessitat de transfusió en aquests malalts.